recordo que la primera vegada que vaig entrar a una biblioteca va ser de molt nena, a la Biblioteca Pau Vila, del meu poble, de Molins de Rei. I recordo que, potser no la primera vegada, però com que hi anava molt sovint, allò va suposar el descobriment d'un món, un món que s'obria en aquell espai concret on a través dels llibres es podia viatjar a qualsevol lloc. El que més m'agrada de les biblioteques és el silenci, aquest silenci, i la calma i la invitació a la desconnexió que ofereixen, no? Crec que és un lloc on venir a concentrar-se, ja sigui llegint, estudiant, i que suposa com una bombolla del món i de l'estrès en el que solem viure. Us animo que participeu a aquest concurs de microrelats sobre les biblioteques, així, tan ampli com us ho vulgueu prendre. 500 caràcters com a màxim d'una història inspirada en les biblioteques. Ja ho sabeu, podeu pensar en el silenci, en les trobades, en els anys que veniu a estudiar a les biblioteques. El que sigui, tot és vàlid si té a veure amb les biblioteques. Us hi animeu?